que també sentirem el testimoni del mosso d'esquadra ferit en un tiroteig en un pis de l'Avinguda Diagonal de Barcelona al febrer de l'any passat. L'agent ha estat més d'un any de baixa. Ara, amb més de 50 perdigons encara incrustats al cos, ha tornat a treballar. Té també seqüeles psicològiques. No fa torn de nit i s'ha comprat una armilla antibales interior amb els seus diners. Assegura que no té por, però recorda el dia dels fets amb pèls i senyals. Aquest és el relat que fa del dia que dos delinqüents li van disparar amb una escopeta. Si vaig cridar l'autopolicia i en aquell moment vaig sentir el tret. Vaig observar el meu company que tenia la cara plena de sang. Vaig intentar agafar la meva arma i no podia. Tenia els braços cargolats sobre si mateixos. Tot el cos de cintura cap a dalt el tenia immobilitzat. No podia moure més que les cames. I en aquell moment pensava que si tornaven ens podien rematar perquè no tenia capacitat de defensa. Els dos delinqüents que li van disparar estaven atracant un prostíbul clandestí i van ser detinguts al cap de pocs dies. Segons ha pogut saber aquest programa, el fiscal els acusa d'intent d'assassinat i demana pels dos acusats 21 anys de presó. Aquest tiroteig en ple centre de Barcelona i amb dos mossos ferits va posar damunt la taula la necessitat de dotar els agents d'armilles antibales interiors. La Conselleria d'Interior diu que els policies ja disposen d'armilles i que no és necessari comprar-ne d'aquest tipus, d'interiors. Avui, al programa Els Matins, debatrem sobre aquesta qüestió. Serà just després de la tertúlia. D'esquadra ferits. Va passar això a la confluència de l'Avinguda Diagonal amb el carrer Aragó de Barcelona. Aquell dia una patrulla va rebre un avís d'uns veïns que es queixaven de soroll. En principi semblava que es tractava d'una baralla. Quan van arribar al lloc dels fets, els dos Mossos van entrar al pis i van descobrir que es tractava en realitat d'un prostíbul clandestí i que les dones, de nacionalitat xinesa, els deien que dos homes havien entrat a robar en aquell pis. Els dos Mossos van decidir entrar en aquesta vivenda i van comprovar que els detinguts estaven fugint en aquell moment pel terrat. Aquest programa ha parlat amb un dels agents que recorda amb pèls i senyals tot el que va passar aquell dia. Aquest que escoltaran és el relat que fa ell mateix del que va sentir quan li disparaven. Vaig cridar l'autopolicia i en aquell moment vaig sentir el tret. Vaig observar el meu company que tenia la cara plena de sang. Vaig intentar agafar la meva arma i no podia. Tenia els braços cargolats sobre si mateixos. Tot el cos de cintura cap a dalt el tenia immobilitzat. No podia moure més que les cames. I en aquell moment pensava que si tornaven ens podien rematar perquè no tenia capacitat de defensa. Aquest que acaben d'escoltar és el testimoni del mosso ferit, que ha donat l'esquena rut a la càmera perquè es vol protegir, té por encara. Sí, ell és el Ferran, hem sentit tot el relat que fa, ha passat més d'un any i mig, però ell fa uns mesos que ha tornat a la feina i no vol donar la cara més que res, no per no donar-la, sinó per seguretat, perquè ell ha tornat a patrullar al carrer i a la mateixa comissaria on li va passar el que va passar el dia del tiroteig. Ara el sentim explicant, a mi em va sorprendre sobretot els detalls que hi donava, tot i que ha passat molt de temps i que suposo que una cosa així un no la recorda, doncs ell ho recorda tot molt bé i quan ho repeteix tot igual. Ell explicava això mateix que tu explicaves, que ells van entrar al pis, que hi havia dos delinqüents que estaven fugint, que fugien cap al terrat, que hi van anar cap allà i que de sobte va veure que, va sentir que li disparaven, que va caure a terra, que ell en tot moment intentava treure la seva arma per disparar, perquè sí que és veritat que després es va saber que els dos van fugir, però ell en aquell moment no sabia si els delinqüents, com hem sentit, tornarien per rematar-lo. Què li passava? Que com li havien disparat aquí al pit, ell no tenia els braços cargolats, diu ell, i no podia treure l'arma. No tenia sensibilitat a les mans. Què va fer? Per protegir-se, perquè no podia treure l'arma, va entrar cap al pis un altre cop i es va quedar al passadís. Escoltem ara el que explica ell de com va aguantar fins que va arribar l'ambulància. A partir d'aleshores vaig començar a tenir interrupcions de respiració. No podia respirar. El que vaig pensar en aquell moment és que l'únic que podia fer és intentar concentrar totes les meves forces en respirar. Pensava que si deixava de respirar, potser vindria una cosa pitjor.
Sorprèn perquè ell intentava aguantar ell diu una cosa pitjor, suposo que és per no morir. Ell ha tornat a treballar, treballa a la comissaria de l'Eixample, la mateixa que treballava llavors. Ell diu que no vol canviar moltes coses de la seva vida perquè diu que és una manera de superar-ho, però sí que ha canviat algunes coses. No treballa a la nit, no fa el torn de nit i s'ha comprat una armilla interior perquè diu que aquell dia, clar, en principi anava un servei que era senzill, però que se li va acabar complicant i de quina manera. Aquestes són les seqüeles psicològiques. Escoltem ara les físiques perquè té més de 50 perdigons encara al cos que els metges diuen que no li poden treure. Tinc 53 perdigons. 40 d'ells estan entre el tòrax i l'abdomen. D'ells van impactar 2 perdigons al pericardi, al fetge, 2 al pulmó i al ronyó, també van impactar 2 perdigons. Tinc un perdigó també a una costella i la resta estan en zones intramusculars i més superficials. Soc diferent, vull dir que a l'hora de treballar intento no pensar en la meva família. El que sí que és cert és que quan me'n vaig de casa moltes vegades em ve a la ment la meva família. Doncs aquest que hem escoltat, Ruth, és el testimoni del Ferran, d'un dels Mossos ferits, i a més, segons ha pogut saber aquest programa, aviat se celebrarà el judici que el fiscal demana, recordem-ho, pels 2 delinqüents que van disparar 21 anys de presó per un intent d'assassinat. Aquest cas va posar sobre la taula, ho comentàvem abans, la necessitat de dotar els Mossos d'Esquadra d'armilles antiabales interiors. Ara en tenen d'exteriors. Però el col·lectiu diu que són, en aquest cas, les exteriors poc segures, incòmodes. Avui ens acompanyen al programa l'Antoni Castejón, que és membre del Sindicat Mossos d'Esquadra de Comissions Obreres, i l'Àngel Gómez Quintero, que és president de l'Associació de Mossos d'Esquadra amb Discapacitat. Bon dia, benvinguts. Ens han portat un exemple d'aquesta armilla interior que seria tan necessària per evitar casos com el que vam viure ara fa un any i del qual el Ferran en va resultar malferit. La podem ensenyar als espectadors? Això és una de tantes, però el model seria així. És una armilla interior, és a dir, quan comences el servei, te la poses sota la camisa, des del moment que comences a treballar vas protegit. Vas a qualsevol servei, com us explicava el company Ferran, el que podia ser una violència domèstica, tu ja portes aquesta protecció a dins, si obres la porta i et disparen, tu vas protegit. La que tenim ara és un altre món, és una altra història, no és el concepte d'armilla que és això, i te l'has de posar expressament en un cas que tu saps que hi ha algun tema amb armes de foc. O sigui, aquesta la podries portar sempre, o sigui, en el teu torn de 8 hores que feu, la podries portar sempre, i l'altra us la poseu en casos puntuals quan tu saps que la cosa es pot complicar. És que l'altra pesa més del doble d'això. Perdonin, diu, pesa més del doble que això, però tu has agafat això, Ruth? És que això pesa moltíssim. És a dir, vostès perquè estan, diguem que han fet molta gimnàstica, estan molt acostumats a treballar amb... Hi ha des de 1,5 kg a 1,8 kg, aquesta està a prop dels 2 quilos, però bueno, la veritat és que t'acostumes. Les altres pesen 4,5 quilos. Les que porten actualment, les que tenen el vehicle i que en el moment en què hi ha una emergència vostès se les posen. Que, si em permet, i sense voler ser frívola, em recorda una mica el tema del xaleco salvavides, que en un moment donat et poses, estàs a alta mar i la cosa es comença a complicar i te'l poses, més enllà dels nens que l'han de portar obligatòriament, no? Però vull dir que, en aquest cas, seria per sempre. És a dir, vostès sortirien ja a treballar i ja la portarien posada. Jo li posaré un exemple perquè vegi. O sigui, actualment, ara mateix hi treballen 2.500, 3.000 Mossos, ara mateix, torn de matí, a tota Catalunya, que estan exposats a que els hi passi el mateix que el company Ferran. Però realment la situació d'inseguretat a tot Catalunya és com per anar amb armilla interior? El que passa és que ens tenim que remuntar una mica a l'any 2001, quan va passar el tema de Brito Picatoste. Aquells companys que un va quedar molt malferit i l'altre segueix treballant amb una bala incrustada, tampoc portaven xaleco. Vull dir que no és una cosa que vingui de nou. Vull dir, nosaltres... Sí, hem parlat del cas de fa un any perquè el tenim molt present, perquè en vam parlar molt aquí al programa i, a més hem pogut aconseguir aquest testimoni d'excepció que ha estat el Ferran que ha volgut parlar. Llavors, el tema dels xalecos, el Ferran s'ha comprat un xaleco propi, el seu pesa 1,5 quilo, 1,6 kg, el porta tot el dia, perquè jo l'he vist com el porta, i el guien als cotxes, que no sempre n'hi ha. No sempre n'hi ha? Per què no sempre n'hi ha? Perquè no hi ha dotacions en els cotxes de tot. Estem parlant de febrer del 2010
hi havia que veure si realment hi havia xaleco, si no n'hi havia. Però un moment, quan a vostès els avisen d'un servei d'emergència, que hi ha alguna complicació en algun carrer d'alguna ciutat, que hi ha una baralla, per exemple, vostès abans d'entrar al cotxe miren si hi ha el xaleco? És que quan tu comences el servei mires si tot està a la dotació, però és que a vegades no n'hi havia de xalecos. El xaleco està precintat en els que n'hi ha dintre el cotxe, però el xaleco pesa 5 quilos, com ha dit ell. 4,5-5 quilos. Aquest xaleco, si te'l poses, t'immobilitza. El Ferran no hagués pogut bellugar-se amb aquest xaleco. Vull dir que no hagués pogut entrar al pis corrent, no hagués pogut fer certes coses. Per això ell s'ha posat el seu xaleco. Per tant, en el moment en què et poses aquesta armilla que porten vostès ara, que pesa aquests 5 quilos, quan te la poses, quin tipus d'actuació pots fer si pesa tant? Bàsicament controls. Controls És a dir, està a peu dret i està vigilant que la gent no passi en un moment donat amb una aglomeració, però no actuar, ni moure's, ni córrer, per exemple. Ni pots conduir amb aquest xaleco. Ni pot conduir. Després una altra cosa que volia dir, és dir, posar-te aquest xaleco és com posar-te les sabates d'un altre. Necessites el teu xaleco propi. Perquè no són personals, aquestes armilles. Estan al cotxe i les puc portar jo o les puc portar vostè. A mi m'ha passat de començar el servei, mires que hi ha l'armilla, però comproves la talla i potser és la S. I jo tinc una XL cap amunt. I amb una noia potser no li va bé. Exacte. Perquè no n'hi ha per noies. Aleshores, perdonin-me, però vostès ens estan dient que aquest material que porten els vehicles no serveix sempre i que serveix en molt poques ocasions. El problema és que no està pensat per donar protecció al mosso a la seva feina. Està pensat per moments puntuals, hi ha un atracament a tal lloc, t'arriba per emissora, que no acostumes així, llavors et dona temps a posar-te l'armilla, tallar la carretera i tu estàs protegit. Diu, no acostuma a ser així, doncs com acostuma a ser? Miri, posaré casos. El del Ferran és el més que avui estem veient en persona. T'avisen del que sembla una violència domèstica o que hi ha una baralla, se senten crits, tu vas cap allà, que ens passa molt sovint, i es va trobar una altra història. Fa poc, companys de Ciutat Vella que portaven un requeriment judicial a un pis, un tràmit administratiu, perquè m'entengui, quan van obrir la porta, el que havia dins es pensava que l'anaven a detindre i directament els van canyonar amb la pistola. No portaven l'armilla del vehicle. Si tu portes aquesta sota, ja vas protegit. Aquest és el problema. I el problema és que el Departament d'Interior no és conscient, o si és conscient, no vol ser-ho, que estem treballant... Vostès se senten desprotegits? Absolutament. Una altra pregunta, perdó. Hi ha algun altre cos policial que porti permanentment aquestes armilles ja a l'hora de treballar? L'Arxanxa. L'Arxanxa porta només l'Arxanxa. Perquè, per entendre'ns, sí que són més lleugeres, però quin preu té una armilla? O sigui, la que s'ha comprat el Ferran, més o menys, quin preu té? 600 euros. I se l'ha pagat de la seva butxaca? Clar, si se'n compressin moltes, també sortirien més barates. Clar, llavors, interior, en aquest moment de crisi, creieu que pot comprar armilles per tots els Mossos d'Esquadra a 600 euros? És que el problema és que si entrem en aquest debat al moment de crisi, clar, què ha fet el govern? Directament està atacant sanitat, estan tancant CAPs. Et dona la sensació, ja no diem el missatge del conseller d'Economia, que si ens traurà la paga, que si et dona la sensació que no pots demanar res de res, que no hi ha diners per res i no es pot fer res. Clar, és el que deu pensar molta gent, per això li pregunto. Clar, però el nostre missatge, i perdó que sigui contundent amb això, és que el primer euro que entri de pressupostos del 2012 sigui per armilles. Per tant, el que vostès plantejarien és que el que s'ha invertit en un tipus d'armilles, que els fets estan demostrant, segons el seu parer i la seva opinió, que treballen en el dia a dia en el cos dels Mossos, que no està sent prou eficient per la feina que desenvolupen, que aquestes inversions que es fan amb aquestes armilles, que tenen el cotxe, que a vostè li va petita o que l'altre no és la seva mida, que sigui per invertir en aquest tipus d'armilles interiors, individualitzades, amb la talla de cada un. Seria comparable la despesa que suposa un tipus d'armilla com aquesta per cadascú i la que tenen vostès al vehicle? El que passa que jo crec que no podem caure en aquest parany. Vostès no volen entrar en el debat de pressupost. És que no hi podem caure, perquè, per exemple... La pregunta més concreta és, el que tenim sobre la taula és un debat de pressupost? És a dir, no hi ha ningú que des de la Conselleria no vulgui aquestes armilles, però en aquests moments no se les podem permetre? Però és que jo crec que no és un debat de pressupost. No, doncs què és? Un debat de què? Aquí hi ha que haver dos apartats. D'acord que el Departament té de comprar les armilles, però hi ha una altra cosa, també hi ha unes despeses en cas de lesions. Vull dir, tenim que recordar que el tema de Lleida va costar 2 milions d'euros. O sigui, les indemnitzacions que s'han de pagar els Mossos que resulten ferits després d'un tiroteig. I nosaltres, des de l'associació que portem en el Ferran i en el Lluís, és possible que, seguint la pauta de la sentència del Suprem del tema de Lleida, estiguem parlant sobre quasi 1 milió d'euros. D'indemnització que cobrarien? Llavors, clar, o comprem armilles o paguem indemnitzacions. Això és així.
Per tant, no és un tema de pressupost. No, jo entenc que no, perquè a més jo crec que la vida del mosso està per davant del pressupost. Per damunt de la vida de qualsevol persona, exacte. Perquè a més el mosso actua per salvar una vida. Al Ferran a lo millor li hagués pogut passar pitjor del que li va passar. És a dir, Perquè aquesta armilla és més còmoda, però és més segura que l'altra? Sí, són iguals. En cas que et disparin? El tema és que et dona protecció des que comences fins que acabes. Nosaltres, quan tenim incidents, sobretot, quan t'acostumen a disparar, acostuma a ser traïdoria. És a dir, el cas del Ferran, entra en un pis, el disparen tal com entra. El company que he explicat abans anava un requeriment, directament el van encanyonar i només la sort va fer. El tema està que tu tens que portar sota des del principi. L'altre és que és un altre concepte. Vagin vestits d'uniforme o sense uniforme, de paisà i com sigui. D'aquesta manera vostès se sentirien molt Perquè la gent es faci una idea, és com si una empresa et dona un cotxe per anar a treballar i no posa cinturó de seguretat. Llavors et diu, vés, i tu aniràs, escolta, si tinc un accident o alguna cosa, bueno, tu ves, ja ho veurem, no? Doncs és el mateix. Avui en dia anar a patrullar sense armilles com no portar cinturó al cotxe. I hi ha una altra cosa, i és que en el moment en què no portes una armilla que et fa sentir molt més protegit, en el moment d'actuar, l'actuació potser també podria ser més prudent. Si vostè va amb això, entra i va directe amb ells, a enganxar-los, a enxampar-los. Si va sense això, no es frenarà una mica més? No s'ho repensarà? S'està posant en joc la seva vida, també. Jo crec que en general el mosso el que vol és seguretat. Sentir-se protegit. Per ell i pels altres, lògicament. Sentir-se, diguem, que respondrà al departament en qualsevol moment. Vull dir, jo crec que no hi pensa a l'hora d'actuar. Perquè hi ha més armes de foc ara al carrer, perquè precisament el dia que vaig fer l'entrevista al Ferran, ell m'explicava que el primer dia que va tornar a treballar es va trobar que va haver d'anar a un atracament amb arma de foc. Ell està a l'Eixample, ens trobem que a Barcelona cada dia hi ha atracaments amb armes de foc? Bé, nosaltres dins de la reivindicació que fem d'armilles, una de les coses que estem fent i que no és la nostra feina i tampoc ens agrada, però crec que hem de fer perquè la gent sigui conscient, és dir públicament el que de veritat hi ha al carrer. Els atracaments amb armes de foc que hi ha. Quants n'hi ha? A Barcelona pots trobar tranquil·lament 2 o 3 al dia, amb picos de dies que hi ha 4 o 5. I d'aquests 2 o 3, quan vostès surten de la comissaria i van a atendre aquesta emergència, quantes vegades s'esperen vostès que això pot acabar amb una arma de foc i disparant? Sempre, per precaució, tu vas sempre amb la previsió de que pugui passar. Després te'l trobaràs o no, anirà armat o no. S'estan trobant que darrerament hi ha, diguem, més atracaments o delictes amb armes de foc que fa uns anys? No és que hagi anat més que fa uns anys, sinó que els darrers 4 o 5 anys ha hagut un augment molt important i que dia a dia, i a nivell de Mossos estem tenint sustos, com els que he explicat, que t'acaben encanyonant fa poc. A la comissaria d'Horta exactament igual, una persecució, una persona que estaven identificant va donar una patada a un mosso, va sortir corrents, el mosso darrere, i de cop i volta s'atura, treu un revòlver, va encanyonar el mosso i va disparar. Al carrer? Al carrer. La sort, i era una arma real, la sort és que es va sentir el clic-clic, no estava municionada. Però el susto que es va endur el mosso, o sigui, el perill que va córrer en aquell moment... Quan el mosso sent el clic-clic ja sent que no està preparada per disparar, ja ho detecta, només amb el clic-clic, amb la preparació de l'arma? Bueno, ell va notar que no havia, evidentment, que no havia l'impacte. I amb el clic-clic, doncs que no estava municionada perquè semblava ser que... No, perdó, em pensava que deia que quan va preparar l'arma ja va veure, ja va sentir... No, va ser posterior, d'acord, d'acord. Que va fer l'intenció de disparar, no va disparar. Però és que dia a dia tenim aquests sustos. I arriba un moment que estem cansats de dir-ho, no volem un altre cas Ferran, no volem que torni a passar alguna cosa així, i farem el que faci falta fins que aconseguim la seguretat. Nosaltres des de l'associació el que estem intentant és, a part de portar la defensa del Ferran, que és el que ens interessa, l'acusació particular, la porten els lletrats de l'associació, és que ells se sentin protegits, informats a tota hora. Jo la versió del Ferran l'he sentida infinitat de vegades, perquè li fas repetir, perquè te la torno a explicar. És molt colpidora. La del Lluís també, el Lluís és més nou en el cos, per tant, motiu també està bastant afectat. El fet de reviure el judici els afecta bastant, per això el motiu no donar la cara, i el que intentem és que ells se sentin ressetits amb el seu, si tenen que cobrar indemnitzacions les cobrin, i paral·lelament el que està fent l'associació és intentar negociar fins als màxims extrems amb el departament. El departament, de moment, està disposat a fer un pas endavant a favor d'aquestes... Exacte, és que escolta el que diu el cos de... sobretot els Mossos d'Esquadra, diuen que el debat no està tancat, però que consideren ells sí que les armilles que tenen exteriors els Mossos d'Esquadra són més segures que les interiors, que entenen que són poc còmodes, però que són més segures. Deixeu-me dir que el Ferran, que he dit que ha tornat a la feina, ha tornat, com dèiem, amb més de 50 perdigons al cos. Ara veurem unes fotografies que li van fer pocs dies després de quan va passar tot, en què es veu
veu, aquí ho veieu, aquest és el Ferran, tots els impactes de perdigons que li van quedar en el cos. La línia vermella seria... I això no li impedeix treballar? La línia vermella seria el que... No li impedeix treballar, perquè Déu-n'hi-do, treballar així. No, però hi ha una cosa molt curiosa, segons el fiscal, té l'alta per curació. Vull dir, mai estarà curat. Mai estarà curat. Però és que a part d'aquests impactes en té més, que són per què no els se li braços. poden extreure aquests impactes? Perquè estan profuns. Perquè el disparo va ser molt proper. Té perdigons dintre el fetge. Però deu tenir dolor? No, bueno, ara ens va dir ell ja fa dies que m'ho diu, que estem mirant amb els pells com ho fem, ell no se sent com abans. Ell, quan fa exercici, que és una persona molt forta... Se sent fatigat, diu. Cansat, l'altre dia no podia baixar l'escala... Vull dir, que pot haver conseqüències a llarg plaç. Vull dir, pot haver-hi intoxicació per plom, no ho sabem. Clar, perquè els perdigons hi van alliberant plom, en té molts, com ella ha explicat, en parts vitals del seu cos, el ronyó, el pulmó, però els metges diuen que és més perillós treure-li... No es poden treure. Quants Mossos d'Esquadra estan comprant en aquests moments a nivell particular aquestes armilles? La gent que està al carrer, molts. Estem parlant de quines xifres? Sí, sobretot els que treballen... Més de la meitat del cos dels Mossos? A l'àrea Mossos? metropolitana tothom és conscient d'aquesta realitat i se l'acaben comprant. Tenen por i se l'acaben comprant. 600 euros val cada pirmilla interior. Molt bé, gràcies per haver-nos acompanyat i per donar-nos a conèixer també aquesta realitat més interior del seu cos, del cos dels Mossos d'Esquadra. 11:45, ja és a punt.